Heu tingut mai una d'aquelles converses d'ascensor que no saps ben bé ni com començar ni com acabar? No saps ni dels temes que has de parlar? No saps, per exemple, si preguntar pel temps, pel partit de futbol... Doncs bé, si fóssiu escèptics radicals, si fóssiu solipsistes, podríeu evitar tenir aquestes converses. Ara bé, en aquest vídeo no només parlarem d'això, sinó que també us explicarem per què és millor no ser, precisament, solipsista. Estic sol a l'univers? Aquesta pregunta no és una pregunta per si hi ha vida extraterrestre, sinó més aviat per si hi ha vida fora de la meva pròpia vida. És a dir, existeixen només els meus estats mentals o també els vostres són realitat? És la pregunta per si realment existeixen persones i per si ho puc saber. El solipsista d'entrada negaria que hi hagi estats mentals que no siguin els seus propis. Ha sigut un debat molt interessant en la filosofia, en la història de la filosofia occidental, i de fet, molts pensadors el que han volgut mostrar ha estat idees contràries precisament al solipsisme. I començarem resseguint l'argument de l'analogia. Aquest argument va estar presentat, entre molts altres filòsofs, per John Stuart Mill, i Mill pensava que si ell té un cos i que si aquest cos seu genera unes conductes i aquestes venen precedides pels estats mentals, tenia bons motius per pensar que els altres humans, que també tenen cossos, doncs generen o tenen uns estats mentals que els ajuden a generar les conductes. Aquest és l'argument de l'analogia. Ara bé, aquest argument presenta tres problemes. El primer és pensar si l'analogia és extensible en aquest cas. És a dir, si funciona, no? Si el fet de dir jo tinc cos i tinc conductes, i aquestes conductes venen precedides per els estats mentals, tinc bons motius per pensar que tu, que l'altre, que qui sigui, també funciona de la mateixa manera, com jo estic explicant. Podríem pensar, per tant, que existeixen robots humanoides que tenen uns comportaments mentals, unes conductes que venen precedides d'uns estats mentals semblants als meus. Podríem pensar que em trobo en un somni i, per tant, que els altres no són reals o fins i tot que són producte d'unes al·lucinacions o d'unes electroestimulacions perquè m'ha segrestat un científic boig? Sí, podria ser. Per tant, l'argument de l'analogia en aquest cas no seria gaire efectiu. També se li ha fet una crítica en aquest argument perquè s'ha dit que és molt complicat fer extensible aquesta analogia si només hi ha un sol cas. Jo sé que tinc estats mentals, sé que tinc un cos i que tinc conductes que són precedides per aquests estats mentals. Ara bé, amb un sol cas puc provar científicament que n'hi ha prou per dir que els altres humans també tindrien estats mentals? Semblaria molt agosarat fer-ho. Llavors també trobaríem un tercer argument, que és l'argument de dir és segur realment que jo tinc un cos i que aquest cos fa unes conductes i que aquestes conductes estan precedides per estats mentals? Qui hagi estudiat una mica de René Descartes sabrà que precisament el seu dubte metòdic, una de les primeres coses que acaba trencant és trencar amb la idea que jo puc confiar en que tingui aquesta presència corpòria. Per tant, semblaria que en la història de la filosofia hi ha hagut bones raons fins i tot per dubtar d'aquesta presencialitat i si dubto del meu cos, dubto de moltes coses i potser sí que tinc uns estats mentals, però qui sap si aquests estats mentals són electroestimulacions en una prova que m'estan fent científics bojos i jo no tinc entitat corpòria alguna, sinó que sóc un cervell electroestimulat en una proveta. Un segon argument que s'ha donat a favor de l'existència de persones amb estats mentals i no del solipsisme, d'estar sol, d'un mateix estar sol a la Terra, és l'argument de la millor explicació. Aquest argument vindria a dir que els estats mentals, que les persones, i no només jo, sinó tothom, tinguin estats mentals, és la millor explicació al comportament humà. Però clar, això torna a generar una sèrie de preguntes. És a dir, per què és una millor explicació que tothom tingui estats mentals i no pas que Déu mogui a les altres persones o fins i tot a mi mateix com a titelles? Per què és una millor explicació? I també n'hi ha una altra.
de dubte que podria generar aquesta explicació, que no és altra de dir si les persones tenen conductes humanes, què ens fa pensar precisament doncs, que són humans, que la seva naturalesa és humana. No podríem doncs, imaginar-los, somiar-los, o ser fins i tot, no sé, robots humanoides, com dèiem abans, que poden fer conductes humanes però que no tenen estats mentals humans, sinó doncs, una altra interfície, un altre programari. Llavors tornaríem a trobar aquesta dificultat en l'explicació de la millor explicació. Ara bé, crec que Thomas Nagel va donar una molt bona raó per donar suport al que serien doncs, els arguments contraris al solipsisme i, per tant, els arguments que donarien, que abraçarien la idea que no només jo tinc estats mentals, sinó que les altres persones també en poden tenir. I és que pensar que els altres no tenen estats mentals ens duria unes conseqüències tan catastròfiques, ens canviaria tant i tant la vida, que potser no val la pena pensar en aquests termes. Si jo penso que els altres no tenen estats mentals, potser fins i tot el fet de viure seria molt complicat, o la vida social desapareixeria perquè tots els meus amics no deixarien de ser imaginacions meves. I aquestes conseqüències són d'una reducció a l'absurd tan forta, tan incipient, que potser la vida no valdria la pena de ser viscuda. Aleshores, la conseqüència seria tan devastadora que val més que intentem preservar la vida tal com la coneixem i, per tant, argumentem a favor de la possibilitat que els altres tinguin estats mentals i no siguem solipsistes. A veure, que sembla mentida que en plena era digital, en ple segle XXI, us haig d'explicar. Si us agrada un vídeo, li poseu un like i us feu un comentari molt maco, podeu dir «Diògenes, ets un crac!» I també podeu clicar aquests vídeos que tenim aquí, que surten. Vinga, subscriveu-vos, sobretot subscriveu-vos!